possible novetat. És una nova temporada. Són nous somnis. I a continuació, el moment esperat. Rebem l'equip que farà aquest somni realitat. Endavant! Bona tarda a tothom i benvinguts a l'estadi. Encarregats de material: Gabri, Antonio i Gemma. Escolti, Àlex, Jordi i Jaume. Cristian, Jaume, Juanjo, Jon, Roger i Carlos Pérez. Ricard i Dani. Preparadors físics: Eduard, Paco, Eulali, Francesc, Elvio. Carlos Naval i Pepe. Entrenador Cortés, de la Fuente. Entrenadors, els nostres entrenadors: Rubí, Roure, Jorge i Tata Martino. I ara, els nostres jugadors: Cuenca, Amelai, Amarunos, Montoya, Amaruno 3, Miguel.
I ara, el minúscul del món, Lionel Messi! I ara, el que acaba d'arribar, Neymar! I ara, els nostres capitans, Iniesta, Valdés, Xavi i Puyol. Avui, els aficionats blaugrana, donem la benvinguda als integrants de la plantilla del Barça de la temporada 2013-2014 i en especial a les noves incorporacions, l'entrenador Gerardo Martino i els seus ajudants, Jorge Pautasso i Elvio Paulo Rosso, i el jugador Neymar. Ara, el nostre capità, Carles Puyol, i el nostre entrenador, Tata Martino, ens dirigiran unes paraules. Bona nit. Gràcies per estar aquí. En primer lloc, volem enviar una abraçada molt forta al Tito Vilanova. Tito, molts ànims, molta força, estem amb tu. Ara és el moment d'estar més units que mai. Si equip i afició estem junts, ho superarem tot. I segurament, a final de temporada celebrarem algun títol. I per últim, donar la benvinguda a les noves incorporacions. Segur que ens ajudaran molt. Moltes gràcies, visca el Barça i visca Catalunya! Bona nit. Solo quería decirles de la enorme felicidad de estar aquí y trasladarles, junto con el grupo de jugadores y todo el cuerpo de trabajo, la satisfacción de poder formar parte de este club y el compromiso de intentar que este año sea un campeonato de logros para la institución. Muchas gracias a todos. Sou el Barça, sou el nostre equip. Sempre ens tindreu al vostre costat. Gràcies per fer-nos somiar.